Però quants restaurants hi ha aquí que hi hagi xef? Ho demana pel xef i no, el xef no està, el xef ve el dilluns i està tancat. Una de les coses que diu és que no te'n refis de la gent que no veu. Jordi, como está tan cara la luz, he decidido que vamos a encender velas y haremos hogueras. Arròs d'espardenya per dos, però sense espardenyes. Total, que li hem fet un arròs d'espardenyes sense espardenyes. 250 grams d'espardenyes per les gallines. Que les vacances s'haurien d'estirar durant tot l'any. Per què collons volem festes majors? Per què volem una festa major? Si cada cap de setmana es cardeu una festa, gent tenen la boca plena i ui, turisme de qualitat, que li surt espuma per la boca. I després tenim aquí un festival de cotxes, una cua de cotxes que flipes. Però mentre menys gent, poc i bo. Si tu caus a l'Empordà i no tens ni puta idea de tu vols anar a menjar, el més probable és que acabis menjant malament. I jugo un pèsol que al novembre o a l'octubre ja hi haurà pèsols. Aneu a prendre pel sac, perquè aviam qui és el primer. Joder, doncs mira, jo ja tinc la tòfona melanosporum de l'any que ve, ja la tinc jo. Posarem una esperma. Ya está, todo ahorrarlo. El sol blanc romàntic. No sé, pero la cera espero que esté más barata que todo lo demás. No sé, nos interesa más es darle caña a la luz, poner más bombillas a saco, más máquinas que gasten más luz y comprar acciones de Endesa, Iberdrola y de tota aquesta colla. No, bueno, a lo mejor así nos hacemos un poco más. Bona nit, avui no porto gorro, no porto barret avui, Un bon Negroni per aperitivo. Gin tipus London, Aquesta London Dry, aquesta de l'Empordà, Una parte de Campari. Vermut. Barregem. I gel a tope. Barregem bé perquè quedi ben fred. Li posarem la pell de taronja, però l'apretarem una mica perquè surtin els olis essencials de la taronja. Una volta més. Negroni clàssic. La taronja té aroma. Jo volia provar una cosa. Un Negroni, però substituir el gin, que és sec, per un amontillado y dir-li, pues, Jerezoni. 3 partes iguals. Jerez amontillado. Aquest és més potent, amb sabor més complex. Nou còctel, que no sé si està en els registres. Potser sí, segurament que algú l'haurà inventat, perquè sembla que està tot inventat.